Hola, molt bona nit. Creu Roja va atendre a Terrassa un 10% més de persones el 2014. Així es desprèn de la seva memòria d'activitat a la ciutat. L'ONG va ajudar gairebé 15.000 persones, més de la meitat des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. Us donem més detalls després de repassar altres titulars del sumari. L'exastronauta Ernst Messerschmitt ha vingut a l'ETSEIAT per impartir una conferència sobre l'espai. El membre de la darrera missió del Challenger confirma que l'home podria trepitjar Mart en 20 anys. El Vapor Gran acollirà aquest cap de setmana el Festival Didó de Música i Titelles. El nou certamen pren el nom del titellaire terrassenc Ezequiel Vigués, conegut amb el sobrenom de Didó. Terrassa es prepara per Sant Jordi. S'instal·laran prop de 300 parades de venda de llibres i de roses arreu de la ciutat. S'espera que el bon temps acompanyi i que sigui una diada multitudinària. L'assessoria Vallparadís en revalida el títol a la Copa Catalana de Corfbol, confirmant la seva hegemonia en les competicions nacionals. El conjunt agrenc va derrotar en la final el Corfbol Club Barcelona en un disputat partit i que es va resoldre en els darrers minuts. El Club Natació Terrassa ja ocupa llocs de promoció d'ascens a la Primera Catalana de Bàsquet. L'equip de Jordi Associats va derrotar diumenge al Ripollet i depèn de si mateix per ser l'any vinent a Copa Catalunya. Precisament la JET es complica la permanència en aquesta categoria després de caure contra el Reus Ploms. Tocarà guanyar els dos últims partits i dependre d'altres resultats. La delegació local de Creu Roja va atendre prop de 15.000 persones l'any passat a Terrassa. Més de la meitat dels atesos ho eren a partir del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. La petició més significativa va ser l'alimentació, seguida d'ajudes a l'habitatge i de material escolar. Creu Roja va atendre un 10% més de persones el 2014, així es desprèn de la seva memòria d'activitat a Terrassa. En total, l'ONG va ajudar gairebé 15.000 persones a la ciutat l'any passat. Més de la meitat, des del programa de lluita contra la pobresa i l'exclusió social. De fet, aquesta línia d'actuació va ser la que va patir un major augment de persones ateses, un 34% més que l'any anterior. Pel que fa al perfil dels demandants de les ajudes socials de Creu Roja, va ser majoritàriament el d'una dona autòctona d'entre 36 i 45 anys, amb fills, estudis primaris i més de 2 anys a l'atur. La petició més significativa va ser l'alimentació, seguida d'ajudes a l'habitatge i de material escolar. El 2014, des del programa d'aliments de Creu Roja, es van distribuir cistelles bàsiques d'alimentació a 6.440 persones. També es van habilitar més de 7.500 ajudes d'altres tipologies i es van consolidar els dispositius de targetes de prepagament per alimentació fresca. D'altra banda, l'augment del suport ciutadà a l'entitat, que va arribar als 7.700 socis, va permetre finançar l'increment de l'activitat de Creu Roja, que va tenir una despesa a Terrassa de gairebé 1,7 milions d'euros. La meitat es va destinar a la lluita contra la pobresa i l'exclusió social. A més, l'ONG també va comptar el 2014 amb la participació de més d'un miler de voluntaris. L'astronauta alemany Ernst Messerschmitt ha estat avui a Terrassa. Ha estat convidat per l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica. Messerschmitt ha assegurat que l'home trepitjarà Mart per primer cop en 20 anys i abans ja haurà tornat a la Lluna. Aquest és Ernst Messerschmitt, exastronauta alemany i un dels membres de la darrera missió del Challenger, abans no explotés en ple llançament l'any 1986. Ara és professor de la Universitat de Stuttgart i ha vingut a l'Escola d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa per impartir una conferència sobre l'espai. Messerschmitt va dirigir durant 5 anys el Centre Europeu d'Astronautes de l'Agència Espacial Europea i ha investigat sobre l'arquitectura d'estacions espacials i sistemes de transport espacial. L'exastronauta assegura que l'home tornarà a la Lluna en 10 o 15 anys i que en 20 anys podria trepitjar Mart per primer cop. Mart és molt interessant, perquè encara que sigui molt més petit que la Terra, ja només té un 10% de la massa de la Terra i ens ajuda a entendre molt millor quin futur ens espera al nostre planeta. De Mart n'aprenem molt.
Jo tenia uns 35 anys quan vaig presentar la sol·licitud per convertir-me en astronauta i després vaig haver de passar 5 anys de formació. Evidentment, per mi va ser un canvi i un repte molt important de la meva vida. A més, la NASA just havia acabat les missions a la Lluna quan vaig anar als Estats Units. Era conscient que viatjar a l'espai era perillós, però evidentment va ser un xoc per mi quan aquelles persones que havien rebut de nosaltres el testimoni per rellevar-nos al capdavant d'una missió de la NASA, de cop van morir en un tràgic accident només 70 segons després del llançament. Ernst Messerschmitt codirigeix la tesi doctoral de Gisela Detrell, professora de l'escola i graduada en la primera promoció d'aeronàutics sobre la reducció de béns consumibles dins les naus espacials. És el primer doctorat en aeronàutica que sortirà de Terrassa i gràcies a un conveni amb la Universitat de Stuttgart el programa pot tenir continuïtat. El PSC es compromet a reimpulsar el projecte del Pla de Barris aturat a la Maurina amb la remodelació de la plaça que du el mateix nom, el carrer Felip II, segon, i el carrer Franc Comtat. Pel que fa a l'equipament cívic previst a la mateixa plaça de la Maurina, els socialistes volen obrir un procés participatiu per conèixer les necessitats veïnals actuals. El Partit dels Socialistes es compromet a reimpulsar el projecte del Pla de Barris d'aturat a la Maurina amb la remodelació de la plaça que du el mateix nom, el carrer Felip II i el carrer Franc Comtat. Pel que fa a l'equipament cívic previst a la mateixa plaça de la Maurina, els socialistes volen obrir un procés participatiu per conèixer les necessitats veïnals actuals. En aquest cas, de la Maurina hi havia algunes actuacions molt prioritàries. La més important de totes era la remodelació d'aquesta plaça, de la plaça de la Maurina. És una actuació que pensem que és necessària, és una plaça que no és accessible, que no és segura, que hem de millorar-la per tal de poder generar vida ciutadana i per tal de generar també activitat econòmica. I per tant, un dels primers compromisos que nosaltres adquirim és que si guanyem les eleccions, una de les primeres actuacions que farem serà la remodelació integral d'aquesta plaça. També remodelarem el carrer Felip II, que és una altra de les actuacions previstes en el Pla de Barris. Remodelarem també el carrer Franc Comtat i, evidentment, doncs, continuarem amb totes aquelles actuacions de caràcter social, de caràcter en la millora de les condicions dels habitatges i, per tant, a la pràctica el que estem dient és que continuarem l'esperit, l'essència de totes les actuacions que es marcaven en el Pla de Barris. L'encara alcalde, que aquest dimecres ha intercanviat opinions amb alguns veïns de la zona, s'ha compromès, si surt elegit, a tirar endavant el projecte durant la primera part del pròxim mandat, amb una inversió estimada de 4 milions d'euros. Els socialistes han criticat que la Generalitat va derogar la llei de barris i va deixar d'aportar la meitat dels 16 milions que li pertocava per completar el projecte al barri més a l'oest de la ciutat. El Pla de Barris era un programa integral per a zones amb greus deficiències de tot tipus, impulsat per la Generalitat de l'època en què governava el tripartit. Les poblacions presentaven projectes per als seus barris amb més necessitats i si el govern ho aprovava, l'execució anava a càrrec al 50% entre les dues administracions. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, acompanyat del tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Cohesió i Benestar Social, Manuel Pérez, ha dinat avui al restaurant La Trobada, el restaurant del Temps. Allà l'alcalde s'ha trobat amb el president de l'Associació Local d'Entitats per a la Inclusió de Terrassa, la LEI, i membre d'Eina Cooperativa, Ricardo Ramírez, la vocal de LEI i membre de Càritas Diocesana de Terrassa, Cora Mazo, el coordinador tècnic de La Trobada, Pau Consola, i dos clients del Temps. Durant la reunió s'han tractat les noves accions que estan dissenyant els responsables de La Trobada de cara al 2015, com ara introduir la figura del client prescriptor. Es tractaria de persones referents a la ciutat que donarien suport a la iniciativa de La Trobada anant-hi a dinar amb una periodicitat mensual. La Trobada, el restaurant del Temps, és el primer del país on es paga amb diners, una part de la clientela o amb temps, l'altra. Obert a tothom, reuneix clients que cerquen un menú de qualitat a bon preu i altres que, afectats per la crisi, no el poden pagar. La candidatura Terrassa en Comú aposta per una dimensió més humana de la ciutat. En un acte celebrat aquesta passada nit a la Nova Gescava, l'alcaldable Xavi Matilla ha dit que cal dotar Terrassa d'una dimensió humana amb uns barris més cohesionats i millorar la qualitat. També ha afegit que cal fer una nova política que revaloritzi la ciutat i millori la participació.
Terrassa en Comú, la plataforma que agrupa diferents candidatures d'esquerres per a les pròximes eleccions municipals, considera que la ciutat viu l'esgotament d'un model urbanístic sobredimensionat i que ara cal dotar Terrassa d'una dimensió humana amb uns barris més cohesionats i una millor qualitat. Així ho ha explicat l'alcaldable de la formació en la presentació que s'ha fet aquest dimarts a la Nova Jascaba sobre el model de ciutat que proposen. Que en definitiva el que es tracta és de proposar una nova manera d'entendre el desenvolupament urbà. Canviar un desenvolupament urbà que s'havia fonamentat fins ara en qüestions quantitatives i abocar-lo cap a una dimensió molt més qualitativa, molt més humana, vinculada a la ciutat. I entendre que desenvolupar una ciutat vol dir millorar el seu ambient, vol dir millorar la seva cultura, vol dir en definitiva millorar el seu coneixement i, per tant, millorar les capacitats de generar noves idees, de generar nova innovació. Podríem resumir que no volem créixer més, el que volem és ser millors. I, per tant, canviar aquesta lògica de desenvolupament cap a una lògica qualitativa. Per al cap de llista de Terrassa en Comú, cal una nova política que revaloritzi la ciutat i millori la participació. Com podem retornar l'Ajuntament a la seva gent? Dèiem, superant límits, la segona qüestió, obrint-lo de bat a bat. I obrint-lo de bat a bat vol dir, en primera instància, fer-lo transparent. I, per tant, que tothom, a partir de l'endemà de les eleccions, sigui absolutament conscient i tingui coneixement de quins són els condicionants que fan que es prenguin determinades decisions i, si és el cas, fer partícip també a la ciutadania d'algunes d'aquestes decisions. I tot plegat per posar la salut, l'ocupació i l'educació com els principals eixos a partir dels quals els ciutadans puguin desenvolupar els seus projectes de vida. Avui el corfbol, el bàsquet, el futbol americà i l'atletisme protagonitzen el bloc esportiu. Com cada dia ens ho explica amb més detalls Joan Gutiérrez. Fins ara. Bona nit. L'assessoria Vallparadís està demostrant aquesta temporada que no té rival en les competicions catalanes de corfbol. Diumenge va tornar a revalidar el títol de Copa disputat a Platja d'Aro. Això sí, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela no va tenir gens fàcil contra un Barcelona que va lluitar fins als últims minuts. L'assessoria Vallparadís va revalidar diumenge el títol de la Copa Catalana de Corfbol, després de derrotar en la final el Corfbol Club Barcelona en un disputat partit que va finalitzar 27-26. La competició es va disputar a Platja d'Aro. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela es plantava a la final després de desfer-se còmodament en semifinals del Montcada per 29-19. L'altra eliminatòria de dissabte va ser molt més equilibrada i els barcelonins superaven el Castellbisbal per 28-25. Tant Vallparadís com Barcelona van demostrar ser equips dignes d'una final i van exhibir el seu potencial en un partit ple d'alternatives. Al quart d'hora de joc, els agarencs guanyaven per 5 punts, 11-6, però el seu rival no va llançar la tovallola tan fàcilment i va capgirar el marcador al descans, al qual s'arribava amb 14-15. El conjunt de Tobaruela, però, va sortir a la segona meitat amb una marxa més, molt més intensos tant en atac com en defensa, i no va deixar que el Barcelona l'atrapés. A 5 minuts per al final, els terrassencs guanyaven per 4, 27-23, un tempteig que els barcelonins van reduir, però sense opcions de forçar la pròrroga. Bueno, al final, ajustar la defensa el màxim que possible als seus tiradors, hem pogut contenir una mica el ritme que teníem d'encistellar. És cert que nosaltres en certs moments ens hem també trebat una mica a l'atac, no teníem les idees molt clares, però finalment hem trobat una mica el joc i al final doncs, hem tret avantatge, que bueno, sí que s'ha complicat molt al final, els nervis suposo, però bueno, content amb el resultat final, clar. L'èxit del corfbol agarenc va tenir continuïtat amb la victòria de Vallparadís sobre el Sant Llorenç a la Copa Catalana B. En categoria júnior, el Platja d'Aro es va emportar el títol. La dinàmica tan positiva que porta el club a Natació Terrassa Bricomar en les últimes setmanes ha tingut la seva recompensa aquest diumenge. I és que el conjunt agarenc s'ha col·locat en llocs de promoció d'ascens a la Copa Catalunya de bàsquet, després de derrotar el Ripollet. El Sant Pere, que també va guanyar, s'allunya de la promoció de descens, mentre que l'Esfèric va sumar una nova derrota. El Club Natació Terrassa Bricomar ja ocupa plaça de promoció d'ascens a Copa Catalunya després de guanyar diumenge el Ripollet per 68-53. Els de Jordi Associats empaten amb els vallesans a la classificació, però tenen el bàsquet a baraja a favor, escalant així a la quarta posició. El tercer, el Badruna Gràcia, es troba a només un triomf, quan queden 3 jornades per al final de la fase regular.
El Natació va dominar el partit en tot moment gràcies al seu joc exterior. Fitó i Herrero van sumar 22 i 15 punts respectivament i van liderar l'atac agarenc, mentre que en defensa s'ha de destacar el treball col·lectiu de tot l'equip. De fet, va ser un partit marcat per la intensitat defensiva i el descans, el tempteig, era de 25 a 19. Els visitants van reaccionar a la represa i van equilibrar encara molt més el partit en el tercer quart, però en l'últim els terrassencs van ser superiors i es van acabar emportant la victòria. Dissabte visiten el setè classificat, el Badalonès. Per la seva banda, el Sant Pere Solmania va sumar el 13è triomf de la temporada en derrotar 77 a 70 al Calafell. Els de Xavi Camacho són vuitens a la classificació. L'Esfèric, que ja fa uns dies que s'ha acomiadat de la Primera Catalana, va perdre contra el Sant Jordi de Rubí per 78 a 69. I a la Copa Catalunya Femenina, la JET va camí de salvar la categoria a la promoció per la permanència. Les de Jordi Segura van fer un pas enrere en perdre davant del Reus Ploms, no queda un altre, que guanyar els dos últims partits i esperar el que facin els seus rivals. La Joventut Esportiva Terrassa es complica la permanència a la Copa Catalunya Femenina després de perdre diumenge amb el líder, el Reus Ploms, per 47 a 52. Tot i això, el conjunt de Jordi Segura és a només una victòria de sortir dels llocs de promoció de descens quan queden dues jornades per al final. Diumenge rep el CUE, el Lleida. Tot i rebre el primer classificat, la JET va tenir opcions d'endur-se el triomf en un partit amb moltes alternatives en el marcador. Les agarenques van dominar el primer quart, però les reusenques van remuntar en el segon, arribant-se amb 24 a 31 al descans. A la represa, les locals van tornar a trobar la regularitat en atac, però no ho van saber mantenir en els últims 10 minuts. Un parcial de 3 a 12 va acabar sentenciant. La jornada també va ser negativa per als dos equips agarencs de la Primera Catalana. El Natació va caure a la pista del Roser per 49 a 38, mentre que la JET B ho va fer a casa amb el Sant Cugat per 39 a 71. Parlem de futbol americà femení. Les Terrassa Reds es compliquen l'accés a la final de la Lliga Nacional. Les agarenques no van poder amb les vigents campiones, les Barberà Rookies. La seva classificació dependrà del que passi en l'última jornada de Lliga. Les Terrassa Reds van deixar escapar diumenge una bona oportunitat de classificar-se per primera vegada per a la final de la Lliga Nacional de Futbol Americà. El conjunt agarenc va perdre per 18 a 26, davant de les vigents campiones, les Barberà Rookies, i ja no depèn de si mateixes per disputar el títol. S'haurà d'esperar el que succeeixi en la darrera jornada, el proper 9 i 10 de maig. Les Barberà Rookies estaven obligades a guanyar si no volien acomiadar-se de qualsevol opció al títol i van deixar pràcticament sentenciat el partit en els dos primers quarts. Al descans guanyaven per 6 a 27. La reacció de les Reds va arribar a la represa amb dos touchdowns de Carolina Oleas, però sense opció al triomf. Ara les agarenques han de guanyar el darrer partit al camp del líder, les Black Demons de Madrid, i no rebre 16 o més punts per disputar la final. L'altra opció, una ensopegada del Barberà, que visita l'últim classificat, el Zaragoza Hurricanes, és poc probable. La final de la Lliga Nacional es disputarà el 13 i 14 de juny a la ciutat aragonesa de Calatayud. Un 94% dels 375 equips que van prendre la sortida a la Trail Walker Intermón Oxfam de Girona amb sortida a Olot i arribada a Sant Feliu de Guíxols va completar els 100 quilòmetres de recorregut. Va ser una edició en rècord inclòs, ja que els guanyadors a la ciutat de Girona només van tardar 9 hores i 7 minuts en completar la distància. Aquest any hi havia una àmplia representació garenca. El millor classificat va ser el Tarragara 1, que va finalitzar 50è amb un temps de 17 hores i 26 minuts. Per participar calia aportar 1.500 euros. En total s'han recollit 770.000 per finançar diferents projectes d'Intermón Oxfam a tot el món. El 20 i 21 de juny serà el torn de la Trail Walker de Madrid. El Club Natació Terrassa ja ha posat en marxa l'aparcament que s'ha construït dins de les seves instal·lacions. Ho ha fet per un període de proves. A primera hora d'aquest matí ja s'han pogut veure els primers cotxes que han estacionat dins del recinte, que de moment és exclusiu pels socis. L'aparcament serà gratuït en aquesta primera fase. Un cop se'n garanteixi el correcte funcionament, els socis en podran fer ús gratuït la primera hora amb una targeta d'accés. La segona hora caldrà abonar
La tarifa establerta en funció de la franja horària. L'espai al qual s'accedeix pel carrer dels Jocs Olímpics disposa de 101 places d'aparcament. I ja per acabar, Laura, avançar-te dues presentacions, que ja saps que aquí a Canal Terrassa sempre apostem pel futbol femení i per l'esport femení. Demà, presentació de la jornada de futbol femení, que tindrà lloc l'1 de maig a tot Catalunya, l'Estadi Olímpic serà el recinte, demà fan aquesta presentació, i també fan la presentació del torneig de ciutat de bàsquet femení de la JET, en la qual cosa demà tornem a conèixer una miqueta els nostres espectadors com va aquest torneig de futbol i també el de bàsquet. Veig que gaudeix de bona salut a la ciutat. A mig, a l'esport femení en general, ens agrada parlar, ja ho saps. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, adéu. Fins demà. Un nou festival de titelles omplirà el Vapor Gran de música i titelles aquest cap de setmana. El certamen pren el nom del terrassenc Ezequiel Vigués i Mauri, conegut amb el sobrenom d'Editó i considerat un dels titellaires més populars de Catalunya del segon terç del segle XX. Aquest cap de setmana veu la llum una nova iniciativa cultural adreçada al públic familiar. És el Festival Didó, Terrassa, Música i Titelles, i tindrà lloc al Vapor Gran. És una idea del Centre d'Estudis Musicals i Amics de la Música, junt amb l'Ajuntament de Terrassa. El certamen pren el nom del terrassenc Ezequiel Vigués i Mauri, conegut amb el sobrenom de Didó, i considerat un dels titellaires més populars de Catalunya del segon terç del segle XX. Divendres es farà la inauguració del festival amb l'actuació d'un centenar de nens i nenes i la participació de diversos membres de la família Vigués. Però el gruix de les 18 activitats previstes entre tallers i espectacles musicals i de titelles es faran al llarg del cap de setmana, en tres espais diferents. A l'interior de les instal·lacions del SEM, amb un cost de 3 euros per als adults, a diversos indrets del Vapor Gran de forma gratuïta i una cercavila connectarà la zona de la plaça Nova amb la plaça Vella. Jo crec que és una molt bona notícia pel Vapor Gran i per la ciutat, i sobretot també per comprovar que la cultura a la nostra ciutat continua més efervescent que mai. I a més el fet que en aquest cas sigui una entitat privada com és el SEM qui ho impulsi, jo crec que ens demostra que la il·lusió i que l'energia, que la creativitat i que les bones idees estan més presents que mai en aquests moments en el teixit cultural de la ciutat. I de seguida, per un tema personal, doncs vaig dir titelles. Per què titelles, no? El titella parla de somnis, és a dir, de fet ja no se'n diuen titelles, se'n diuen ja més objectes teatrals, però què ens desenvolupen en les persones? El somni, la fantasia, la imaginació, no? I la música també. Coincidint amb la Diada de Sant Jordi, un parell de xanquers de l'agrupació Tub d'Assaig distribuiran informació sobre el festival per animar tothom a participar-hi. Terrassa celebrarà Sant Jordi amb 300 parades de llibres i roses i activitats al carrer. S'espera que el bon temps acompanyi en aquesta diada i que sigui multitudinària. Els punts de venda repartits pel territori i un conjunt d'activitats faran el possible perquè les previsions es confirmin. Els carrers i places de Terrassa es tornaran a omplir de parades de roses i llibres aquest dijous per Sant Jordi. Els llibreters i floristes confien que la tradició superarà un altre any el mal context econòmic. De moment s'espera que el bon temps acompanyi aquesta diada i que sigui multitudinària. Prop de 300 parades de venda de llibres i roses arreu de la ciutat i un conjunt d'activitats organitzades per l'Ajuntament i les entitats ciutadanes faran el possible perquè les previsions es confirmin. En concret, s'han autoritzat 289 punts de venda, 18 més que l'any passat. 182 parades seran de roses, 40 de llibres i la resta mixtes. Per ubicació, la majoria, més d'un centenar, es concentraran al centre i a la Rambla. Però als barris també hi ha vida i aquest any hi haurà 184 parades més de llibres i de roses molt repartides pel territori. La incògnita, com sempre, dins del gremi de llibreters és saber quins títols seran els més venuts. I per al gremi de floristes, si es confirma la tradició de vendre tantes roses com habitants té la ciutat. Les biblioteques municipals organitzen diferents activitats al voltant de la Diada de Sant Jordi que es poden consultar a la pàgina web d'aquests equipaments.
Destaquen, però, les activitats de la BD4, que celebra el seu 8è aniversari amb un concert aquest dimecres a les 8, a càrrec del Quartet de Corda de les Bruixes. També té en marxa dues exposicions sobre la construcció de l'edifici i sobre la revista Cavall Fort. Entre les activitats organitzades per les entitats destaquen les tradicionals actuacions de bastoners, castellers i minyons a les 7 i a les 8 de la tarda, respectivament, a la plaça Vella. El llibre serà sense dubte el gran protagonista de demà. Parades i llibreries vendran les darreres novetats editorials. Aquest any es preveu que els autors més mediàtics no venguin tant, es comprin força llibres en català i en temes molt propers als ciutadans. El Sant Jordi d'aquest any es caracteritzarà pel repartiment de les vendes entre una desena de títols, més ben distribuïdes que no pas entre dos o tres llibres com la majoria d'anys. La caiguda de les vendes dels anomenats autors mediàtics, l'augment de la compra de llibres en català i la preferència de temàtiques pròximes al lector són altres tendències que es detecten en la compra de llibres d'aquest any. Actualment, en aquest any, està molt repartit. Hi ha com 10 títols, potser, que són els que estan movent-se aquests dies. Tenim, per exemple, el nou de Ferran Torrent, tenim el nou de la Silvia Soler, tenim una novetat d'un autor nou, que es diu Guillem Martínez, que és Cremeu Barcelona, que parla dels últims dies abans de la caiguda de Barcelona durant la Guerra Civil. Després també tenim l'últim del Pérez Reverte, Hombres Buenos. Sí, tenim una selecció de títols interessants com a novel·les i de no ficció, i hi ha algun mediàtic, però poquets. Un llibre nou del Miquel Castells Brisa, de la sèrie del seu personatge, que és un investigador privat. Després tenim un llibre nou del López Massó, l'autor de L'home dels ulls grisos, que ha fet una novel·la sobre la dama de Vallparadís. I després tenim dues estrelles, que són el Viatoro i el Cabré, que tots dos tenen obra. Viatoro, una novel·la ambientada amb la història del seu avi quan va arribar aquí a Terrassa, i el Cabré, que ha fet una mena d'assaig sobre el fet d'escriure. Aquesta setmana les llibreries de la ciutat han experimentat un degoteig constant de compradors que avancen el dia 23 la compra del llibre de Sant Jordi. Doncs l'Albert Espinosa, perquè li agrada molt el meu home. Llavors, a l'escola del nen ens han recomanat uns quants llibres i li he comprat doncs, aquest, Feliu el rei de les ovelles. Bueno, m'he comprat el llibre que es titula Biocentrisme, és una nova teoria de física, que és molt nova i bueno, m'agrada molt la física. He comprat uns llibres pel meu marit, un és El llarg procés, del Jordi Amat, i l'he acompanyat amb un llibre del Toni Batllori, que són tots els còmics que treu La Vanguardia, que també fan referència al procés, i he pensat que era un bon complement. He comprat un llibre que senzillament feia molt temps que m'havien recomanat i avui l'he trobat molt barat i me l'he comprat i me l'he regalat. Ja està, senzillament és això, un llibre de la Índia que m'agrada molt. Jo el que he comprat és un llibre per tota la família, el primer pel meu marit, la Vengeance al Mugàvers. Es calcula que per Sant Jordi les llibreries fan el 10% del total de les vendes de tot l'any. Pel que fa a les flors, els floristes confien en millorar les vendes per Sant Jordi. Ja fa dies que preparen una de les jornades de feina, de més feina de l'any. Es preveu que la gran triomfadora de la jornada sigui la rosa vermella. El preu mig volta els 3 euros. Sent com és una de les festes més celebrades a Catalunya, Sant Jordi tornarà a tenir el repte d'omplir totes les llars de roses. Les floristeries ja fa dies que preparen una de les jornades de més feina de l'any i, és clar, de més venda. Qui més qui menys s'adapta a les novetats que van sorgint, però tothom té clar que la gran triomfadora serà la rosa vermella. Jo crec que les previsions són bones, millor que l'any passat, perquè la venda s'ha animat en general i suposo que Sant Jordi, que sempre va bé, doncs anirà bé, jo crec que sí. Primer que ens hem abaixat l'IVA, que això és important, i que, bueno, que la gent està una mica més animada per regalar i per... Jo veig una mica més d'animació. Com sempre, la vermella, per descomptat, la vermella, encara que vulguis introduir altres colors, la vermella sempre és la que es ven més. I aquest any també hi ha novetats, així, roses de jardí, més roses de jardí, més roses antigues, com si diguéssim vintage, que ara està tan de moda, amb colors com envellits, més roses, més...
Aquestes són les novetats, que no vol dir que siguin les que es vendran més. Per descomptat, la vermella és la que es vendrà més. La rosa del Barça, la rosa gay, la rosa de Catalunya, la rosa lila, que demanen molt, la rosa negra, aquestes sempre, però molt poquetes, molt poquetes de totes aquestes. La que es ven més és la rosa sola, i després alguns rams, però sempre la rosa la única, la rosa sola, la rosa vermella. Després els pares que tenen nenes, doncs la rosa més petita, de pitiminí, de color rosa. A partir de 3 euros, la de 4 euros també, que és més bona la rosa, i després així més arregladeta, de 6 fins a 15 euros podem trobar roses més arreglades, que ja són més ram, molt verd, la rosa sola, però molt verd, que ja és com un ram, per això 15, 20, 20 euros. I per Sant Jordi la gastronomia també té el seu racó. Les pastisseries també esperen vendre els pans i dolços especials per a la diada. El pa de Sant Jordi amb sobrassada i formatge i el pastís i galetes amb la senyera són les especialitats que més compraran els catalans demà dijous. Si els llibreters s'ocupen d'omplir els carrers de novel·les i contes i els floristes de roses de tots els colors i tamanys, els forners són els encarregats d'afegir una nota dolça a aquesta diada amb pastissos, galetes i pa de Sant Jordi. Els aparadors ja van plens i els primers consumidors ja se'ls emporten per degustar. A Cal Carnent han fet uns 800 pans de Sant Jordi. Es tracta d'un pa de nous enriquit amb formatge i sobrassada. Tenim el pa de Sant Jordi, que és un pa de nous farcit amb una pasta de formatge i sobrassada, i amb això fem els colors de la bandera, de manera que quan l'obres, doncs, a dintre hi ha la senyera. Però el pa no és l'única especialitat. Està acompanyat de les galetes i els pastissos. Llavors tenim les galetes, que és una pasta de mantega, és una galeta danesa, que el que fem és posar una mica de colorant per poder agafar els colors de la bandera i aprofitar una altra vegada la senyera. No? I els pastissos el que fem és un massini, que és nata, trufa i ema, en forma de llibre, tant obert com tancat, i llavors el decorem amb una flor o posant Sant Jordi o una mica de decoració. Els responsables del gremi esperen complementar amb aquests productes l'ambient de la diada i pel que fa a les vendes desitgen que s'estabilitzin i que estiguin al nivell almenys de l'any passat. Per seguir tota l'actualitat de la diada, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal emetran una programació especial durant tota la jornada. Des del Raval de Montserrat es faran dos programes en directe, un al matí i un a la tarda, amb música en viu, reportatges i entrevistes d'actualitat. També s'ha organitzat un concurs d'Instagram. La Ràdio Municipal de Terrassa i Canal Terrassa hem preparat una jornada especial per celebrar Sant Jordi. Des d'un escenari instal·lat al Raval de Montserrat, davant l'atri de l'Ajuntament, s'oferirà una programació especial conjunta que consistirà en un espai en directe en dos blocs, d'11 del matí a 2 del migdia i un altre de 6 de la tarda a 8 del vespre. Conduït per Laura Contreras i Francesc Novell, el programa inclourà música en viu, reportatges i entrevistes d'actualitat, entre les quals una conversa amb l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart. També es faran connexions en diferents punts de la ciutat per copsar com s'està vivint als barris una diada tan assenyalada com Sant Jordi. A més de l'emissió en directe, Canal Terrassa aposta per obrir la participació de tothom en el programa a través de les xarxes socials, especialment mitjançant Instagram. Així, durant tot el dia es podrà participar en un concurs fotogràfic a Instagram amb l'etiqueta Sant Jordi Terrassa. Les fotos guanyadores rebran llibres com a premi. D'altra banda, en els informatius de les 2 del migdia i de les 8 del vespre, farem també especial èmfasi en la informació sobre la Diada de Sant Jordi. Finalment, i per cloure la jornada, Canal Terrassa emetrà a les 10 de la nit la representació 1111 de Mar i Cel, l'espectacle de la companyia de Goll de Gom, basat en el clàssic de Josep Maria de Sagarra. Un llibre, una rosa, un petó, un llibre, una rosa, un petó. Doncs per Canal Terrassa significa molt més. De 11 a 2 i de 6 a 8, Canal Terrassa realitzarà una programació especial amb motiu de la Diada de Sant Jordi en directe des del Raval de Montserrat i amb connexions en diferents punts de la ciutat. Us hi esperem. I un petó.
Més notícies, com sempre, al terrassadigital.cat i a través del Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció i ens tornem a veure demà en aquesta programació especial de Sant Jordi. Que vagi molt bé, molt bona nit. Fins demà.